Bon dia, nens i nenes! Avui us vull explicar un conte. Un conte que parla d'una emoció una mica complicada d'entendre. Parla de la ràbia. El conte es titula Tinc un volcà. Voleu que us l'expliqui? Sí? Doncs vinga, va, comencem. Hi havia una vegada una nena que es deia Alba. L'Alba tenia un volcà. Sabeu què és un volcà? No? Un volcà és una muntanya que de vegades està tranquil·la i altres s'enrabia i esclata. L'Alba tenia un volcà més o menys entre el melic i les costelles, per aquí la panxa. També tenia altres coses. L'Alba també tenia un riu tranquil i un camp de roselles i núvols de color rosa i de vegades núvols de color gris. El que li passava a l'Alba és que s'enrabiava tot sovint quan estava molt cansada i tenia son, i també quan tenia gana. I fins i tot quan el papa i la mama li deien de fer alguna cosa i ella no volia. Aleshores, l'Alba s'enfadava moltíssim, s'enrabiava i el seu volcà, pum, esclatava. I el que passa quan esclaten els volcans és que treuen foc i fan mal als que més estimem. L'Alba no sabia què fer, fins que una nit, quan estava a punt d'anar a dormir, va sentir una veueta que li deia: "Pss, pss, Alba! Pss, pss, Alba, què dorms?" L'Alba va començar a buscar a veure d'on venia aquella veueta i va veure una llumeta a la punta del seu nas. Es tractava d'una fada que anava amb una motxilla a l'esquena. La fada li va dir que era la fada dels volcans i que venia a explicar-li què fer amb aquell volcà que tenia entre el melic i les costelles, per aquí la panxa, quan s'enfadava. L'Alba es va posar molt contenta, perquè per fi sabria què fer quan s'enrabiava. La fada li va explicar que el que havia de fer era agafar aire pel nas, enviar-lo cap al volcà i treure l'aire per la boca. Així, mireu, agafem aire pel nas, l'enviem al volcà i el traiem per la boca. Practiquem? Voleu? Agafem aire pel nas. I el traiem per la boca. Un altre? Després de practicar moltíssim, la fada li va dir a l'Alba que havia de marxar, que havia d'anar a altres cases per veure altres nens i nenes i explicar-los què havien de fer amb aquells volcans. L'Alba es va acomiadar. "Adéu, fada!" Aleshores van anar passant els dies. I un matí l'Alba es va aixecar una mica cansada. El seu papa no parava de dir-li que s'havia de vestir i que havia d'anar una mica ràpid. L'Alba es va començar a enrabiar i li va dir que no volia aquell jersei, que no volia aquelles calcetes. I li va començar a donar cops de peu al papa perquè no es volia posar aquells pantalons. Va ser llavors quan l'Alba va veure que el seu papa també tenia un volcà dintre i es van recordar del que li havia dit la fada, que havia de respirar a poc i enviar aire al seu volcà, així. El papa se la va quedar mirant. "Alba, es pot saber què estàs fent?" L'Alba li va explicar que la fada dels volcans li havia ensenyat com apagar aquell volcà que s'encenia quan s'enrabiava. El papa li va dir que es pensava que ell també tenia un volcà. Li va dir: "Alba, jo també tinc un volcà. M'ensenyes com es fa per apagar-lo?" Va ser en aquell moment quan els dos van començar a respirar a poc plegats, així. Van respirar i van apagar els seus volcans, fins que al final van començar a riure. L'Alba va anar corrents cap al balcó i li va cridar: "Fada, funciona!" A l'Alba potser s'ho va imaginar, però li va semblar veure una motxilla volant per allà als arbres. Estava molt agraïda, per fi sabia què fer quan s'enrabiava i el seu volcà esclatava. I aquest conte s'ha acabat. Que us ha agradat?